Ei, hola, bon dia. Us ho vaig dir, Us ho vaig dir que feia olor de revolució. I tampoc han executat l'Erwin. Mira que ha anat just, però en lloc d'una execució hi ha hagut un cop d'estat. Clar que sí. Home, mira com un cop d'estat sempre té connotacions negatives perquè sembla com que els militars doncs s'imposen sobre la democràcia, no? Una mica. Però clar, en aquest cas és un bon cop d'estat. En Zachary, quina entrada que ha fet. És que, l'estratègia, lo de... Vale, jutgen l'Erwin perquè s'ha prioritzat ell mateix davant de l'humanitat, no? I després va i fan un simulacre de ens estan atacant els titans no sé què i els farsants aquells que estaven al govern diuen no, tanqueu les muralles, no volem gent de fora. Què acabeu de fer? Pam! Vull dir, han quedat en evidència. I el rei impostor, que li diuen Fritz, crec, o sigui, només fa el paper de rei i ja està. S'ha passat tot el rato recolzat així amb el cap, vale? Que jo penso que et pesa molt el cap, que no et pots aguantar sol, però que mentre estava callat jo pensava, és un tio seriós, no sé què. Què va? No fa res, no ha fet res i quan estaven fent el cop d'estat li han clavat una cosa, aviam si es despertava, perquè nano estava ben encantat. També diré, m'ha semblat com molt fàcil tot. Clar, és que hi ha en Rod Reis, vale? Que és teòricament el pare de la història, que jo crec bastant que està del bàndol dels impostors. I clar, aquest ha portat la història de l'Eren allà, a una església subterrània que visualment és bastant espectacular, ho he de dir, i bàsicament volen treure el poder de l'Eren, no? I posar-lo amb algú altre. No sé si aquest algú altre serà aquella noia que s'ha vist, que no coneixem, i l'Armin es pregunta si l'Eren ha hagut de menjar algú per poder ser un tità intel·ligent, saps? No crec, és un experiment. Són xeringues, l'Eren. Potser hi ha titans naturals, saps? Però l'Eren és un experiment de laboratori. Potser, l'Eren es pot convertir en tità perquè les xeringues aquelles són substància d'un tità que sí que va menjar no sé qui. Però és que si tots els titans intel·ligents són gent que ha menjat un tità intel·ligent, és un peix que es mossega la cua. Per tant, qui va ser el primer? Jo crec que aquí està relacionat amb la reialesa. No, m'ha agradat l'episodi d'avui, Al principi era com llegir molts de subtítols i clar, es feia una mica pesat, però després s'ha anat animant la cosa i ha valgut la pena. Vinga, ja què passa el següent episodi, esperem que l'Eren no se'l mengin, perquè si no, tururut, però això, vagi bé.